Comencem l'agenda amb tota l'activitat del teatre per aquests dies. Avui dijous a les 9 del vespre el Cine Club Adler projecta la darrera pel·lícula del director català Marc Retxa, un drama protagonitzat pel mateix director acompanyat de Sergi López i Roc Retxa, el seu fill. Una pel·lícula per la qual Sergi López ha aconseguit el premi a millor actor en el Festival de Cinema d'Amiens. Dissabte serà el torn de la música en el Teatre de Lloret de Mar d'Àlex O'Doherty i a la Bizarreria, amb l'espectacle Mi Imaginación y Yo, tot un seguit de cançons d'amor i d'humor, amb monòlegs, diàlegs delirants, poesia i un gran nombre de sorpreses. I diumenge, per als més petits, el teatre acull l'obra Peter Pan, la batalla final, una història d'un crescut Peter Pan que haurà d'enfrontar-se de nou al capità Garfi després d'anys d'haver-lo derrotat. Ja fora del teatre, dissabte al matí, la biblioteca acollirà una nova edició del Racó dels Contes amb l'obra Missió Set Ciències, a càrrec de Ruscos Petruscos. També de caràcter infantil, ara que s'acosta Sant Jordi, el Museu del Mar de Lloret proposa una activitat manual per a nens i nenes de partir de 6 anys. Un taller de papiroflèxia que portarà els menors de la casa a fer un recorregut per la història i la tècnica de l'origami. Mentre repassen la llegenda de Sant Jordi, els nens aprendran a fer amb papers de colors una rosa i un drac. Per participar-hi cal inscripció prèvia. I acabarem amb dues activitats al carrer per aquest diumenge dia 3. Una és la nova edició del concurs de pintura ràpida que organitza un any més el Club Marina Casinet. És ja la 21a edició. Les obres que es presentin estaran exposades fins al dia 16 d'abril a la biblioteca. I un any més el Xinoxan ha organitzat per aquest diumenge al matí una nova marxa de les ermites, un recorregut per descobrir un Lloret diferent.